Premi al millor treball en premsa. Pel seguiment exhaustiu d'un cas complicat i per haver-lo explicat contextualitzant els fets en múltiples fonts des de diferents vessants i usant una gran varietat de recursos per a Tura Soler, pels artistes, el Misteri de Susqueda, publicats al Punt Avui. Corren temps difícils, corren temps difícils pel periodisme. Temps en què a vegades hem d'anteposar la vocació davant de la remuneració. Són uns temps en què els periodistes hem abandonat els carrers, gairebé no hi ha periodistes a les redaccions, i en canvi uns temps en què en les xarxes socials s'omplen de, no sé si dir notícies, però de missatges, que són notícies i missatges molt difícils de garbellar, de treure en l'aigua clara. Les xarxes ens han anat guanyant una mica el terreny, els que érem els tradicionals, diguéssim, professionals de la informació, i hem caigut en un terreny on, això que us deia, és molt difícil garbellar les notícies. Aquí se n'han dit l'existència de les fake news o de la postveritat. En les xarxes normalment hi trobem molta quantitat, que jo no seria tan eufemística i en diria senzillament que són mentides. No? Vull donar les gràcies, sobretot en els diguéssim, comandaments d'aquest meu diari, que al llarg dels anys m'han donat la confiança que m'han donat per assumir la feina del periodisme d'investigació i poder treballar amb la comoditat que puc treballar. I també des d'aquí mencionar aquell grapat de persones que no les puc anomenar, però que m'han donat molt de suport i assessorament en aquest tema tan difícil i complex com és el tema del doble assassinat de Susqueda, que us asseguro jo que realment és dur. Jo no sé si em mereixo tot el premi pel resultat, però potser sí que me'l mereixo per les dificultats i pel treball que hi he fet. Realment, el treball és difícil. El resultat, vosaltres l'haureu valorat. Moltes gràcies al jurat per haver cregut en mi i per aquests premis. I, bueno, bona nit a tothom.